9 i 11 minuts del dia en el qual el Parlament de Catalunya fa, ara sí, el ple definitiu, en el qual aquesta persona que en aquest moment entrarà per la porta, Quim Torra, serà proclamat president de la Generalitat. Intentarem més o menys acostar-nos una mica, a veure si podem, almenys que digui bon dia, segur que el dirà. Bon dia. Com es presenta el dia? Com es presenta el dia? Emocionant, molt emocionant, personalment molt emocionant, i espero que pel país d'una gran responsabilitat. Moltes gràcies i sort. Quasi president, perquè encara falta que sigui votat, tot i que recordem que ahir la CUP va decidir que els seus 4 diputats s'abstenien. Per tant, avui en la votació, només que hi hagi més vots a favor que en contra, que seran els vots de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, Quim Torra serà proclamat president i després ho ha de signar el rei. Un cop estigui signat, el procés segueix amb la proclamació de Quim Torra com a president, la tria dels consellers, la presa de possessió dels consellers, la derogació del 155, etc. Això anirà caient en cadena, però primer farà falta el que ha dit el futur president, doncs que sigui un bon dia. Continuarem per aquí. Fins ara.